soc la Carlota i soc estudiant de doctorat a l'Institut Català d'Investigació Química aquí a Tarragona. Des de ben petita ja em fascinaven aquests experiments on barreges líquids i canvia de color. I llavors, quan vaig estudiar química al batxillerat, em vaig adonar que tot és química. L'aire que respirem, el menjar que mengem, la roba que portem. Per dir-ho més ben explicat, la química és la ciència que estudia la composició, estructura i propietats de la matèria i també com aquesta canvia durant les reaccions químiques. Doncs aquestes es poden dibuixar així. Tant pot ser que una molècula es transformi en una altra o que dues de més petites s'ajuntin per formar-ne una de més gran. I la paraula que he triat jo és catàlisis, perquè les reaccions catalitzades són aquelles a les que li hem afegit un catalitzador i aquest no reacciona. Però el que pot fer, per exemple, és que una reacció que sense catalitzador seria impossible, ara ja no ho és. O que una reacció que abans ja es donava, ara és més ràpida i més eficient. I un exemple, per exemple, de reaccions catalitzades és la síntesi de l'ibuprofè. I això és el que estudio jo, com un catalitzador afecta a les reaccions químiques.